Jo no veig diferència entre la circulació de les pel·lícules amb llengües minoritàries amb la circulació de les pel·lícules minoritàries. O sigui, el que crec és que el problema no li veig diferència, realment és el mateix. Penso que una pel·lícula en aquest moment singular, compromesa, diferent, alternativa, independent, té problemes per circular, i punt. El fet que sigui una llengua o no una altra, diríem, pot afegir, no afegeix realment una qüestió del problema. A mi em sembla que aquest justament és el territori més interessant, perquè vol dir que allà on hi ha el problema hi ha la solució. Jo crec que les pel·lícules que trenquen la barrera de la seva singularitat, un cop l'han trencat, perquè són pel·lícules interessants, perquè mereixen ser vistes, perquè troben la manera d'arribar als altres públics, perquè lluiten contra l'intent de silenciar tot el que és un cine diferent. Quan hem aconseguit això, el fet que estiguin parlades en un idioma o en l'altre esdevé secundari, perquè un cop has aconseguit que se't vegi, després pot ser en euskera, pot ser en català, i per mi és un aspecte secundari en aquest moment. I el problema està situat en la singularitat. Amb el cine convencional, bueno, sí, amb el cine convencional el problema el tenen, ja està, però el cine convencional a mi no és el que m'interessa. Les pel·lícules comercials o que busquen només la comercialitat es plantegen aquesta qüestió, no? I la plantegen fent renúncies, per entendre'ns, no? Fent renúncies, acceptant el doblatge, renunciant a la llengua original, especulant amb aquesta qüestió, però jo em sembla que insisteixo que el que és realment significatiu és la batalla que porta el cine independent per intentar trobar el seu lloc. I aquest cine independent seria suïcida si renunciés a la llengua pròpia, a la llengua natural, perquè deixaria de ser singular. Les principals barreres és la manca, en general, la manca d'estabilitat dels circuits que garanteixin la pluralitat de veus, no? És a dir, és una mica la descompensació en aquests circuits, però també s'ha demostrat que en els últims anys aquesta qüestió està constantment sobre la taula. És un desequilibri el que hi ha entre el paper social i el paper cultural que juguen aquestes pel·lícules i la seva presència dintre del món de la difusió, no? És a dir, aquesta descompensació és evident. Són pel·lícules de les quals se'n parla constantment per intentar demostrar que les coses continuen vives, que tot continua endavant, que hi ha una comunitat cinematogràfica important, i en canvi aquestes pel·lícules en principi costa de veure-les, però també les pots veure, no sé explicar-te. Afortunadament tothom que és conscient del problema, ningú baixa la guàrdia, no? Llavors, fins fa temps semblava que els festivals eren un espai residual i ara en canvi no ho són. Hi ha hagut fins i tot experiències com la de la Cineteca de Madrid, on s'ha demostrat que una cosa que va néixer com semblava només de programacions excepcionals s'ha convertit en programació regular. No sé, jo en aquest sentit no sé com dir-te, veig les mateixes dificultats fa 10 anys que ara. No veig que aquestes dificultats canviïn. El que sí es manté és el pols, la consciència del problema i la necessitat que té tothom de trobar una solució per cada cas, no? I si a sobre estàs amb un govern que t'ajuda, doncs fantàstic. Si estàs amb un govern com l'actual govern espanyol que està en contra totalment, doncs, també fantàstic. No sé com explicar-te. L'enemic pot ser més gran, però no pel fet que... Aquest dilema no ha canviat substancialment. El que sí ha canviat, i això és interessant, és que de cop els focus de resistència que en el cas de l'estat espanyol d'aquest tipus de cine s'ha anat multiplicant-se. Fa un temps era a Catalunya, aquest
el cinema documental català, ara és a Galícia, hi ha un cinema documental gallec i no només documental molt interessant, a Madrid, que semblava que passaven d'aquest tema perquè estaven supercontents o que tenien noves generacions de directors, s'han aliat clarament amb aquests altres directors d'altres zones més perifèriques i han establert relacions interessants, no? És típic que veig. Per tant, veig una mica que aquesta és com la tensió bàsica, saps? És una tensió que afortunadament no s'esborra. En el moment en què aquesta tensió deixés d'existir, que el problema deixés d'existir, com a tal voldria dir que la gent ja ha acceptat el caràcter residual d'aquestes obres i que per tant ja no batallen per ocupar l'espai que ocupen les altres, perquè en el fons el que s'està discutint és això. Per això crec que les directives europees sempre han servit per crear una mica o sigui, crec més que creen, diríem, el ciment ideològic per entendre que el concepte de la pluralitat i de les llengües és irrenunciable, però mai acaben de resoldre les estratègies per aconseguir que això, diríem, es resolgui unitàriament a Europa. Qualsevol reconeixement cultural europeu afavoreix les nacions sense estat. Això no hi ha cap dubte, perquè contra això les nacions amb estat, com que les nacions amb estat, diríem, obliden que són nacions, no? Per convertir-se només en estats, llavors renuncien, només estan preocupats per la... En el cas espanyol és el cas, segurament és el cas número 1 en aquest moment al món, no? Perquè és un país que dedica més energies, diríem, estatals a intentar demostrar la primacia d'una entitat abstracta que no està fundada en la realitat ni està fundada en la pluralitat, no? Perquè aquesta entitat abstracta és una entitat que no és... En aquest moment el concepte de què és una pel·lícula espanyola ja no se sap què és, no? Ells mateixos estan... Bueno, sí, potser es quedaran... És que no tenen ni l'Almodóvar en aquest moment, no? Es quedaran amb el Santiago Segura i dintre de poc ni això, no? Vull dir que no, el concepte de pel·lícula espanyola no existeix, no? I en canvi, el concepte de pel·lícula independent feta en alguns llocs d'Espanya és una cosa que resisteix molt bé, no? I són pel·lícules que circulen, són pel·lícules que com que justament ja es plantegen que a Espanya no seran compreses, no seran prou valorades, no seran rebudes, sempre busquen un itinerari internacional, després tornar amb la força d'aquest itinerari internacional, tot allò que els països que no ho tenen tot, no? Com són les nacions sense estat, necessiten. En canvi, un país que considera que ja ho té tot, no ho busca, no? Llavors, és aquesta cosa que jo crec, sincerament, que tot el que és circulació, debat, respondre a la diversitat, respondre a la pluralitat, respondre a la singularitat, és un valor que les nacions que no tenen estat cultiven. Unes més, altres menys, però cultiven, no? Cultiven aquesta idea. Per això, perquè la insatisfacció, el no estar totalment, resolt el problema, és una font de buscar aquest tipus d'aliances i aquest tipus de recorreguts que els països autocomplaents i pensant que ja ho tenen tot resolt no buscar. Tu trobes la teva aliança no únicament amb la gent que està a prop teu, sinó que tu et sents més fort establint relacions amb centres de producció, altres cineastes, gent que viu gent que viu lluny, però que tu els sents com a germans, els sents com que hi ha una relació fraternal. Llavors, esclar, això crec que és molt interessant amb aquesta qüestió que estem discutint, perquè es tracta de mantenir intacta tota la qüestió relativa a la veritat lingüística, no?, de les teves obres, però en canvi és una pel·lícula que està clar que una part del seu èxit és que des del primer moment, justament pel
per la desconfiança natural de que el teu entorn no serà suficient com per colmar les teves aspiracions, busca les seves aliances fora. Trobo que això és un mecanisme molt d'aquest moment i crec que és molt interessant aquesta qüestió de com preservar tota la integritat lingüística quan la complicitat intel·lectual potser l'estàs trobant fora, ja no l'econòmica, sinó la intel·lectual. Què lo possibilita? Els festivals, programes europeus com Media, la digitalització... Jo crec que ho possibilita aquesta suma del que et deia, és una suma d'elements de resistència, és així. Els festivals són resistència pura. Va haver un moment que hi havia gent que els menyspreava, no? Hi havia un moment, recordo, que la gent deia hi ha pel·lícules per al públic i pel·lícules pels festivals, no? Això és una cosa que... Això ja es deia fins i tot a l'època els dirigents franquistes, ja ho deien, una vegada una declaració d'un responsable del cine a l'època franquista que deia aquí fem pel·lícules pels festivals, com menyspreant-les, no? Com puguem dir, bueno, en el cas de... fem algunes pel·lícules perquè sembli que són cosmopolites. Però esclar, tu vas a Locarno, no? A la plaça Major de Locarno, veus 5.000 persones veient una pel·lícula independent i penses, què vol dir, que als festivals no hi ha públic o què? Recordo encara l'època, no?, que es va passar a un festival, la leyenda, aquí a Barcelona es va passar la leyenda del tiempo i després es passava a una sala de cine, no? I a la sessió del festival, bueno, no hi cabia la gent, no? I en canvi a la sala de cine regular hi anava molt poca gent. Ara ja ho sabem, això, que els festivals han sabut crear esdeveniment al voltant de les pel·lícules i aquest esdeveniment crea un públic fidel i que ja ningú se l'acudiria pensar que és un públic que no és el mateix que va a les sales de cine, saps? Per tant, jo crec que, per exemple, haver aconseguit comptabilitzar els espectadors dels festivals com a espectadors naturals d'una pel·lícula és un element importantíssim. Una política pública el primer que ha de fer és reconèixer que el cine independent no té per què ser un cine marginal i per tant ha de trobar la manera en què aquestes pel·lícules tinguin la seva centralitat en el món cultural i en el món audiovisual. Això és el primer que ha de fer i per tant jo crec que una política pública ha de considerar com un patrimoni irrenunciable a aquestes qüestions, aquest tipus de... i per tant ha de combatre qualsevol mecanisme de deixadesa, d'abandonament, de que la indústria convencional que estigui aquestes pel·lícules més enllà de la seva pròpia naturalesa. Jo crec que això és... Llavors, com es concreta això? Home, jo, per exemple, sobre el tema de la xarxa pública de llocs d'exhibició, és una cosa que crec que jugar amb intel·ligència pot tenir el seu paper, no? Però sempre d'una manera combinada amb la penetració en els llocs en els llocs plurals, no? Jo, en aquest sentit, crec que el cine, des del seu inici, té una vocació d'ocupació de l'espai públic, no? I en aquest sentit trobo que el que fa el cine sempre és que pot ocupar un espai sense desocupar l'altre. Si hi hagués una xarxa pública de llocs, no ha de ser a costa de que les pel·lícules aquestes continuen ocupant els espais compartits amb altres pel·lícules, no? De la mateixa manera, una pel·lícula que el cine pot ocupar un museu i no per això abandonar les sales de cine, no? La gràcia del cine és que crea, no ha tingut mai por d'ocupar espais, i això, per què? Perquè els espais que ocupa també s'impregnen d'aquesta radicalitat que té el llenguatge cinematogràfic i en aquest sentit, per tant,
penso que el que importa és que qualsevol polítiques d'ajut no siguin mai excloents. O sigui, l'objectiu és el cine no pot perdre centralitat i el cine independent no pot perdre centralitat. Això és la cosa. Llavors, tot el que sigui, diríem, facilitar que allà on no hi ha res, doncs, que arribi de manera amb creació d'una xarxa pública o diríem, la interacció entre això i l'element privat doncs és clau perquè és el que et deia, una pel·lícula pot anar a festivals i tu diries, bueno, ja està, ja l'ha vist molta gent, no cal estrenar-la. No, el director diu, no, s'ha d'estrenar a les sales de cine, no? Perquè hi ha una crítica especialitzada que està al tanto, hi ha una, no sé, jo crec que aquesta s'ha de respondre una mica a aquests diferents reptes esgraonats, saps? I per tant les polítiques han de tenir en compte tots aquests factors. A l'interior d'una pel·lícula, ja no parlo fora, a l'interior d'una pel·lícula. Ja està, és una cosa tan senzilla com això. Si una pel·lícula vol renunciar a la llengua que té al voltant, és el seu problema. Ara aquesta pel·lícula perdrà una gran part de la seva credibilitat. Per tant, tu pots dir una legislació pot ajudar a que les pel·lícules parlin la llengua natural amb les que es troben, i això no vol dir no imposar la llengua, sinó la llengua natural de la pròpia pel·lícula, i contra això vindrà gent que dirà no, vull que canviïs aquesta llengua natural perquè resulta més comercial si la canvies. Aquí és on és inadmissible. Jo crec que aquesta és la qüestió. És a dir, el que és inadmissible és que per un motiu de circulació comercial canviïs la llengua natural d'una cosa. Ja està, aquest és el punt fonamental. Però jo crec que en aquest sentit les polítiques europees que diuen no, estem a favor de que les pel·lícules tinguin la llengua natural, i la llengua natural de vegades, com deia molt bé el Guérin, pot ser la llengua del director. O sigui, potser una pel·lícula, contra tot pronòstic, parla una llengua que no parlarien els personatges ni parlarien els actors, perquè és la llengua del director, i jo ho trobo totalment lícit. O sigui, hi ha pel·lícules parlades en castellà a Catalunya, que el motiu pel qual es parla és perquè el director se sent més còmode amb aquella llengua. Tu podries estar a favor o en contra, però és lícit que sigui així. Perquè per això parlo de la llengua interna de les pel·lícules, ja no la llengua que es parla en el país, la llengua interna.